Bé, bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí. Comencem. Mirem sempre de ser puntuals a l'hora de començar i també a l'hora d'acabar. Aquesta cinquena i darrera justa del Born. Aprofito per agrair al Born la seva acollida i el seu interès per aquest cicle, que ens ha permès, amb aquest diàleg que hem anat fent passat-present, d'abordar algunes de les conseqüències, algunes de les qüestions, diguem que com a ciutadans, no només com a historiadors, ens preocupen avui. La qüestió d'avui, que hem titulat Confrontacions, té molt a veure amb un element que ha estat central a la nostra història, que és central en l'actualitat, que és la qüestió de la guerra, la qüestió de les seves tràgiques conseqüències, dels exilis, dels refugiats i de la memòria d'aquestes guerres. De fet, la guerra ha tornat a Europa, i ha tornat en forma incruenta, però hi ha tornat d'una forma no pas menys crua. Els centenars de milers de refugiats que hi busquen asil, fugint de conflictes com el d'Afganistan o com el de Síria, ens ho recorden cada dia. Guerres en les quals Occident s'ha implicat, però que fins ara passaven allà. Però ara ens venen. I en contra del que diuen les convencions internacionals pretenem no acollir-ne més. Acordem, acord d'Europa, que se'ls quedi Turquia o Grècia, que per alguns va ser el mateix, és a dir, el pati del darrere. Ahir, o avui mateix, el Telenotícies ens mostrava les imatges del camp de refugiats d'Idomeni, a la frontera de Grècia amb Macedònia, on la gent mirava de combatre la pluja i el fred com podien, encenent un petit foc. Som a març del 2016, però pensem, quan ho veiem, en Argelers o en Sant Cebrià, al febrer del 39. El Telenotícies també ens mostrava un mapa on les fronteres de la ruta balcànica, que fins ara portava els refugiats cap a Alemanya i cap als països nòrdics, eren successivament tallades l'una rere l'altra. A Àustria, a Eslovènia, a Croàcia, a Sèrbia, a Macedònia. Què faran ara els refugiats? Miraran d'entrar per Itàlia, on la tragèdia de l'illa de Lampedusa es representa cada dia? La guerra, encara que no ens ho pugui semblar, ha estat consubstancial a Europa. Entre el 1914 i el 1945, Europa va viure una autèntica guerra civil. Alguns autors han dit la guerra dels 30 anys. A Espanya vam tenir una de guerra civil, preludi i pròleg de la Segona Guerra Mundial. Després, en aquest segle XX de dues meitats, Europa va fer tot el possible per deixar enrere la guerra. L'Europa actual, de fet, s'ha construït contra la guerra. Però ara, per què ara es mostra tan poc generosa amb els que arriben expulsats d'altres guerres? A vegades s'ha dit que Canadà, té una població de vora 34 milions d'habitants, acull cada any uns 250.000 immigrants, dels quals un petit percentatge, només un petit percentatge, són refugiats. Aquest percentatge de població, d'immigració que entra cada any al país, significa un 0,7% de la seva població cada any, una xifra prou significativa. Un 0,7%, la xifra en què havíem fixat en algun moment la solidaritat amb els altres països. Cal recordar que la Unió Europea, els 28 països, els 28 estats de la Unió, tenen 508 milions d'habitants, 15 vegades la població del Canadà. Per tant, no podrem acollir aquest milió de persones, no podem acollir 4 vegades més els que arriben anualment al Canadà. Alguna cosa falla. I falla la memòria de quan érem refugiats, de quan ens van rebre els soldats senegalesos el crit de ale, ale, fent-nos passar a la frontera, improvisant uns camps de refugiats, coneguts amb l'equívoc nom de camps de concentració, en unes platges assolades pel fred i el vent. O quan la població europea passava gana i menjava l'indescriptible per sobreviure. La Unió Europea ha estat, no cal dir-ho, un gran artefacte, ha permès una enorme prosperitat i un benestar encara més gran, però podrà sobreviure si traeix els seus principis fundacionals? Nosaltres potser no podrem fer-hi gran cosa, però ens ha semblat que calia dedicar aquesta cinquena i darrera justa del Born a parlar de la literatura memorialística de la guerra, a la literatura periodística de la guerra, a la ficció que s'ha ocupat dels conflictes bèl·lics,
per ajudar a entendre aquest fenomen. Aprofitant que aquesta setmana hem celebrat el Dia Internacional de la Dona, també voldríem fer un esment o un èmfasi especial en el paper de la dona en aquests conflictes bèl·lics. Per fer-ho tenim dos convidats que no em poden semblar més adequats. En primer lloc, Maria Campillo, professor de literatura catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona i una de les especialistes més indiscutibles en la literatura del període entre guerres, sobretot de la literatura de la guerra civil i de l'exili. En particular ha estudiat autors com César August Jordana, Mercè Rodoreda o Francesc Trabal, i ha estat, i és un dels motius pels quals evidentment l'hem convidada, l'editora, la curadora d'aquest magnífic volum que vam titular, crec que afortunadament, Ale Ale, escrits del pas de frontera 1939, on hi ha un recull impressionant i jo crec que de lectura obligatòria de testimonis d'aquest pas de la frontera camí de l'exili a l'hivern del 39. L'altre convidat és Plàcid García Planes, sabadellenc, redactor en cap de la secció internacional de La Vanguardia, per tant molts de vostès el poden llegir habitualment, des de fa ja bastants anys treballes al diari. Ha cobert, entre altres conflictes, la Primera i la Segona Guerra del Golf Pèrsic, totes les de l'ex-Iugoslàvia, el conflicte entre Israel i Palestina, la guerra del Líban, la de l'Afganistan i la de Líbia. És autor d'un llibre, d'un catàleg, de fet, d'una exposició que van fer sobre l'arxiu del corresponsal de guerra, i també amb Rosa Sala d'un llibre sobre una figura del periodisme diguem feixista, el marquès i l'esbàstica César González Ruano, Los judíos en el país ocupado, que va publicar Anagrama l'any 2014. Per tant, sense més, comencem amb la Maria Campillo. M'he referit a aquesta naturalesa de la guerra a Europa com un fenomen repetit que no s'ha produït a partir del 45, excepte en els marges, excepte en Iugoslàvia, però com un fenomen recurrent. Sí, Josep Maria, precisament, clar, quan vam plantejar aquest debat o aquesta conversa, encara la gravetat dels fets ja ho era, però no era tant com és en aquest moment. Jo, com que crec que realment la literatura serveix per moltes coses i serveix al pensament i que els poetes nacionals no són un luxe, he triat un tros per començar un fragment que em sembla que estaràs absolutament d'acord i compartiràs, de Salvador Espriu, de la primera història d'Ester, per descriure aquesta ciclicitat, és a dir, allò que vulgarment diríem no escarmentem, però que és el Parlament que a la primera història d'Ester hi ha un personatge que es diu Altíssim, que adreça un darrer Parlament als vilatans i patricis de Cinera sobre la ciclicitat de la història. Clar, és una obra de teatre feta sobre el paradigma bíblic i Ester, ja sabeu que venja el seu poble, que està dominat per Assuerus, però després sotmet els vençuts i això no s'acaba mai perquè sempre torna i Espriu diu: i un altre príncep succeí més tard Assuerus en el tron de Susa i tornà potser a perseguir les tràgiques tribus del trànsit i continuar la cadena monòtona de lluites, assassinats, infàmies i disbauxes, que a Pèrsia i arreu del món una cruel estultícia esclavitza des de sempre l'home i fa de la seva història un malsomni de dolor tenebrós i àrid. I em sembla que la descripció d'aquest sempre caiem en el mateix. Recordem en aquest sentit, tu ara ho deies, que després farem l'enllaç, que entre meitat del gener i final del febrer del 39, gairebé 500.000 persones, derrotats republicans, van passar la ratlla de la frontera.
el que s'ha escrit en memòries, dietaris, epistolaris sobre la guerra i sobre l'exili, i també en forma de ficció, en novel·les, relats, contes, és prou considerable i ateny uns temes que em sembla que són universals i que s'estan reproduint i que a més són transversals, és a dir, que molt sovint afecten totes les classes socials, diferents oficis, diferents orígens, perquè el que els unifica és un esvoranc, un canvi que és gairebé d'identitat, produït per la pèrdua, és a dir, on viu en un món, aparentment té potser una feina, té potser una casa, té potser uns fills, potser té una vida normal, i en algun moment tot això canvia i has de fugir, hi ha les bombes, hi ha la guerra i has de marxar. L'aleshores soldat Pere Calders, que ja havia publicat alguns llibres com a escriptor i era dibuixant, en aquest petit fragment que llegiré es troba deixant les armes, perquè és soldat i passa a la frontera, tothom haureu vist aquestes corrues que són idèntiques, només que en blanc i negre i en color, són idèntiques. Aquestes corrues de gent, només que els d'ara porten motxilla, que aleshores portaven maleta, són idèntiques totes aquestes corrues, i ell passa com a soldat, deixa les armes i expressa, crec molt bé, aquest canvi entre l'abans i el després. O sigui, tu ets algú que té una identitat civil, tens una seguretat, i en canvi hi ha una altra identitat que és la del derrotat, que dona la incertesa i el sentiment de pèrdua. I diu així: caminem amb el cap cot en silenci, amb el pensament ple de totes les coses que deixem darrere nostra. 4 anys abans, en una excursió de vacances, jo havia recorregut aquest mateix indret amb una colla d'amics. Era una de les èpoques millors de la meva vida i em sentia plenament feliç. Treballava en una feina del meu gust, tenia en vies de realització una de les ambicions que m'estimava més i estava a punt de casar-me. Amb la meva dona, dibuixant com jo, projectàvem els mobles de casa nostra i els fèiem construir a gust nostre. Sentíem tan afermat el benestar que ens semblava que no hi havia res al món que pogués desfer-lo. I en el transcurs de 4 anys m'havia casat, havia tingut un fill, però sobretot havia viscut la revolta militar, conegut la guerra i la desfeta. I ara em veig obligat a fugir de tot el que estimo i tinc tanta ràbia i tanta pena que ploro amb els ulls ben secs i no em doldria gens morir-me. El Pirineu és ara l'esvoranc del gran esquins que desfà Catalunya i amb ella la nostra vida. Llavors continua, explica els morts que veu per la carretera, la gent, etc. i diu que ningú, el que passa a qualsevol persona derrotada que passa una frontera. Ningú no sap el que ens espera a França. Tots ens fem una mica la il·lusió, però que almenys ens podrem rentar, canviar-nos la roba i dormir sota cobert. I donem per fet, diuen ells, com alguns, donem per fet que algú tindrà cura de les nostres nafres i enmig de la nostra pena això ens serveix de conhort. Pensem que algú en aquest món ens cuidarà perquè nosaltres no hem fet res, teníem una raó, hem lluitat per la república i al final, bé, és un text una mica més llarg, i al final veu els gendarmes que li agafen la pistola, que tenen una mica d'il·lusió per alguna cosa, i ell veu aquesta gent i diu, nosaltres abans érem com bé, també ens feien il·lusió les coses, no? I diu, ara veiem que això ja no ens passa i ens comencem a adonar que alguna cosa en la nostra vida s'ha trencat per sempre. És una mica plàcid, no? Aquest trencament, l'esvoranc aquest, s'ha acabat la nostra vida, érem unes persones normals i ara ens veiem obligats a deixar-ho tot i a més confiem que algú ens cuidarà o algú ens rebrà o algú, hi ha un moment que diu què farem, quina feina tindrem a França, què sabrem fer aquí. És exactament el mateix i és aquesta ciclicitat de la història. Aquí suposo que hi ha una incapacitat, no?, per veure el que arriba, per entendre'l. Jo crec que hi ha un factor essencial que és el biològic. És a dir, imagineu-vos que coneixeu una persona que mai ha tingut mal de res,
explica-li a algú el que és el dolor moral i físic, explica-li. Llavors, quin és el drama de l'humà? Que vivim 60-90 anys, ens morim, i la transmissió de l'experiència del dolor és molt difícil. És molt difícil, perquè si no l'has experimentat tu, llavors ens trobem a Europa, hi ha 2 o 3 generacions que no han viscut la guerra, no han viscut aquell dolor, això es nota molt amb els líders, que tenim ara i que encara teníem feia 30 anys, el Mitterrand, el Kohl, ara són gent ja desconnectada del dolor de la Segona Guerra Mundial, i aquí comença a haver-hi un problema biològic. Per molt que facis una exposició, que facis una pel·lícula, la transmissió de la guerra és dolor és dificilíssima, perquè després hi ha una altra cosa psicològica que jo crec... És a dir, quan la gent va veure pel·lícules de guerra i de dolor, les veu assegudes, còmodament, amb una experiència física de comoditat i amb crispetes, i no és el mateix. I ens porta a la banalització del dolor. No és teu, tu estàs còmode, menges la crispeta i veus el dolor allà com a espectacle. Llavors jo crec que hi ha un problema biològic, de que vivim uns anys determinats. Si visquéssim molt més anys, poder o passaria diferent o no passaria amb tant dramatisme, i tenim un problema de transmissió que no és de molt difícil resolució, que jo t'explicaré el que és el dolor, perquè no el pateixis tu. En quant a l'èxode, evidentment, jo ho veig com a periodista que és escandalós. Donem més pàgines aquests últims dies de les primàries als Estats Units, o si hi ha una tempesta de neu als Estats Units, que de l'èxode que ens cansa, perquè cada dia és el mateix, i perquè és avorrit, i perquè cada dia és el mateix. Jo m'imagino aquest mateix èxode entrant per el sud dels Estats Units cap als Estats Units, el tractament que li donaria a la premsa nord-americana seria infinitament més intens que el tractament que li dona la premsa europea en això. I amb una diferència, que si hi hagués una cua de llatinoamericans entrant als Estats Units, diguem que la base de la pizza és la mateixa que als Estats Units i s'acaben integrant. Aquest èxode ens posa els europeus davant d'un mirall de la nostra pròpia manera de ser i de fer, perquè és una gent molt diferent. I llavors, evidentment, passem per comoditat, com aquí el meu diari no fa... Me'n recordo quan hi havia el debat del tramvia a la Diagonal, la feina que tenia jo perquè algun amic meu posés algun tema de pakistanís al Raval. Estem en la zona de comoditat, els mitjans reflecteixen aquesta zona de comoditat i no estem donant el tractament. Hi ha un problema, com us deia, biològic. En tot cas, jo començaré... Clar, jo m'heu de perdonar, soc periodista. Els historiadors, els periodistes ens menyspreen, no? Probablement amb raó. Probablement raó. Encara no t'he donat raons, em sembla, però en fi... Te les dono jo. El que sí, com a periodista que he viscut la guerra, el que millor explica la guerra no és el periodista, és el soldat, com deia el Gaziel, quan torna a casa, a nivell de... El soldat com a subjecte de la guerra. Quan torna a casa i fa memòries, fa novel·les, fa de tot això. França és fantàstic, entre els anys 20 i 30. És el soldat quan torna a casa. El periodista el que fa és com el metge d'urgència. O sigui, quan arriben un ferit a un hospital i abans que el tracti el metge en profunditat, hi ha un metge d'urgència que t'atura que no surti la sang i te l'intenta arreglar. Serien com el primer alè, els primers auxilis del relat. El periodista de guerra és els primers auxilis del relat. Però és com un historiador del present. Però un present per a un periodista amb sensibilitat ple de passat. Perquè tu deies, l'èxode aquest, és que em recorda... No és que et recordi, és que és el mateix èxode. És que som els mateixos humans que anem caminant des que vam sortir d'Àfrica amb dolor o sense dolor. És el mateix, el mateix. I això me'n vaig donar compte. Jo al final m'he acabat obsessionant amb el temps. I me'n vaig donar compte l'any 92 a Sarajevo, estava cobrint la guerra i un dia anava corrent per una cantonada i de cop i volta trobo que estava corrent per sobre uns trossos com de plaques amb lletres. Algú trencat en el terra. I llavors, ostres, i això?
hi havia lletres, semblava un poema del Brossa. Agafo unes lletres en ciríl·lic i la periodista, una noia jove que venia amb mi Bòsnia, em diu: «Ei, no t'aturis!» Dic: «Però què és això que estan caminant?» Diu: «És el monument que hi havia al Gabrielo Príncip, aquí van matar l'arxiduc». Aquí va començar la Primera Guerra Mundial. I llavors li dic: «Què et dius? Aquí va començar la Primera Guerra, aquesta cantonada?» Diu: «Sí». Diu: «Però no corris perquè ens mataran». I clar, 80-90 anys després no em podia estar quiet en la cantonada on van matar l'arxiduc i va començar la Primera Guerra Mundial, que de la Primera a la Segona i totes les merdes que hem viscut, i per què em mataven? Llavors, jo, clar, allà vaig veure la memòria. Què és la memòria? Els musulmans van trencar el monument al Gabrielo Príncip perquè era un nacionalista serbi. La història d'aquella cantonada és la història de la memòria, no resolta. Quan el van matar, com que fins a l'any 18-19 allò no va ser Iugoslàvia, era Àustria-Hongria, van aixecar un monument als dos morts. Després va venir Iugoslàvia, va treure el monument i va posar un monument al Gabrielo Príncip d'una manera més nacionalista sèrbia. Després va venir Iugoslàvia i el Tito va canviar el monument i la va posar més iugoslavista. I després va venir la guerra del 92, els musulmans van trencar el monument perquè era un nacionalista serbi i ara hi ha una cosa que recorda una cosa tal. I al final hi ha un gran debat que encara no s'han posat d'acord si el Gabrielo Príncip és un terrorista o no. I al final això és la memòria. Sí. I la cruel estultícia que va reproduint. Estarem d'acord segurament en què, efectivament, com apuntava en Plàcid, la Primera Guerra Mundial és decisiva en aquesta memòria europea. De fet, el dia de l'armistici era o solia ser, no sé ara, una gran festa, diguem, cívica a Europa, el moment que posava fi la Primera Guerra Mundial. En el cas d'Espanya això evidentment no té el fet de no haver-hi participat no té la mateixa transcendència i probablement aquesta memòria de la guerra no s'ha cultivat o no s'ha pogut cultivar de la mateixa manera. Nosaltres ara a l'Avenç hem traduït, per exemple, un llibre d'Emilio Lusso que es diu, el títol original és Un any a l'altiplà, nosaltres l'hem traduït com Homes com nosaltres, per remarcar aquest caràcter, homes com nosaltres, els que combatem, els que ens estem matant i que estan a l'altre costat de la trinxera, que els podem sentir, perquè estan aquí davant, són homes com nosaltres i no obstant això els matem. Aquest llibre que llegeixen els estudiants dels liceus italians, diguem, perviu en la memòria, fa perviure aquesta memòria de la Primera Guerra Mundial. Com ho hem tractat aquí? A veure, és que aquí hi ha una cosa de tota manera que sí que té importància. Respecte a la memòria i al memorialisme, perquè tothom estarà d'acord que a veure, hi ha un abans i un després, o sigui, la Primera Guerra, ja el segle XX comença, i fins i tot com els cronistes, els escriptors i l'imaginari col·lectiu ha pensat en la guerra abans i després de la Segona. I a mi un llibre que m'agrada bastant, que si algú no el coneix potser, que és el del Fassel, La Gran Guerra i la memòria moderna, que ara està traduït al castellà precisament, que explica molt bé una cosa que és molt important, que és la caiguda del paradigma de l'heroic en la concepció de la guerra. Perquè, clar, aquesta escenografia èpica, quan els cronistes i fins i tot els poetes anglesos expliquen la guerra com una espècie d'escenografia, una èpica romàntica, i a més inserida en la història com si fos lògica, o sigui, com si tingués un propòsit, perquè la història de vegades s'ha explicat, i en aquest cas historiadors i periodistes estareu d'acord que s'ha explicat malament en aquest sentit, com una cosa com si les guerres fos, o sigui, hi ha la guerra Austerlitz seria el paradigma i Waterloo, o sigui, llavors són fites històriques i fins i tot sembla que en algun moment la poesia èpica o el que sí, hi ha fins i tot narracions que sembla que siguin a la millor glòria i un Victor Hugo fins i tot hi cau, a la millor glòria del triomf d'un exèrcit. Clar, en la iconografia moderna, aquell darrer estiu de 1914, jo crec que
ha quallat molt. Informa la literatura de postguerra des de Hemingway a Robert Graves, a Barbús, a Remarque, els adeus a les armes, els adeu a tot això, només la paraula adeu, el Res de nou a l'Oest, que si l'heu llegit en castellà o heu vist la pel·li és allò de Sin novedad en el frente, Homes com nosaltres, que tot això ha canviat el paradigma, perquè és que, clar, aquesta gent el que està dient és que escriure això per recordar-me de què merda estaven parlant. És a dir, que allò de l'època, o sigui, que aquells nois que van sortir, a més en les memòries que es guarden als museus, clar, aquí la diferència és que a la Guerra Civil som els perdedors i no es guarda una Imperial Museum com estan guardades les cròniques dels oficials d'Oxford, etc., que primer tenen aquest to i després fan això. Clar, la girada del concepte de l'heroic cap al que el Rutherford diu allò de common man as hero, és a dir, l'home comú, homes com nosaltres, això influencia molt en la literatura de guerra nostra, en la catalana. Les cròniques de guerra, de la guerra civil, de la publicitat, de la humanitat, o sigui, dels cronistes, dels periodistes d'aquí, aquest to èpic l'han perdut perquè han llegit els escriptors de la Primera Guerra Mundial i llibres com Unitats de xoc o llibres de rereguarda com els del Jordana, dels bombardeigs i tot això. No, això de l'heroi, o sigui, la guerra ja no és allò, Napoleón guiando a sus tropas o el rei Philip V, no sé, clar, i a més tenim un exemple claríssim. O sigui, la millor, diguem-ne, propaganda de la guerra d'Espanya és el Guernica del Picasso, que no és precisament és un quadre sobre les víctimes, és un quadre sobre el bombardeig i les víctimes. Clar, això varia i varia també en la ficció. A veure, una de les millors novel·les sobre la Guerra Civil, probablement la millor que s'ha escrit sobre la Guerra Civil espanyola, això ho diu el García Márquez, però hi estem tots d'acord, és El Braçal Diamant, precisament perquè és com algú sofreix una dona, the common woman, as hero, o sigui, com una dona, sofreix les conseqüències de la guerra, perquè, clar, ella sempre explica, la protagonista relata una experiència en la qual ella no ha participat. En Quimet se'n va encrescar i anava pels carrers cridant i fent voler una bandera que jo mai no vaig saber d'on te l'havia treta. I llavors comença aquella fantàstica elegia de l'aire fresc de la República que va acabar com va acabar. I en canvi rep totes les pèrdues, hi ha un munt de pèrdues, perd el marit, tot, hi ha un munt de pèrdues, que les formula d'una manera natural, fins i tot diu, i la ràbia d'haver perdut, però en canvi els altres, ja que estem també amb la qüestió de com ho rep la dona, els altres són les que l'anomenen, o sigui, ella després va buscar feina a casa d'uns senyors i em van dir que jo era roja. O sigui, hem perdut, perquè sí, jo sé que he perdut, la ràbia d'haver perdut, etc. I em van dir que jo era roja. Clar, aquí hi ha un punt de vista que jo crec que sí que varia, és a dir, que els cronistes de la Primera Guerra, els escriptors, els novel·listes, no sé què, o sigui que hi ha damunt de les columnes de morts i del desastre, després del Soma, és que ningú pot fer l'apologia de la guerra com a allò que s'havia dit com a escola de la vida, escola de formació del caràcter, disciplina del no sé què. Qui pot dir davant de les pires d'allò, qui pot continuar dient això? Jo crec que això és un paradigma que canvia, em sembla a mi. Canvia, però tampoc deu ser tan fàcil d'imposar, perquè un dels llibres bons sobre la Primera Guerra Mundial, de Gabriel Chevalier, que es diu La por, que està traduït al català, el mateix Chevalier va acceptar, és un llibre brutal sobre la Primera Guerra Mundial, amb vigílies de la Segona Guerra Mundial va acceptar, diguem, que no es reedités el llibre per no, diguem, desmotivar els... Però en el llibre diu, i direu una cosa, que la guerra fa això tal, i diu, però la guerra sobretot és por. I ho diu, però claríssimament. Clar, després no ho deixa... Clar, però com... Aquí hi ha coses molt... Però imagina't si estic d'acord amb tu, que per mi la millor novel·la no és La plaça del Niamant, sinó Incerta glòria. Que el propi títol et diu Incerta glòria, a l'antiheroi. Però bueno, para gustos colores. Però per mi la gran novel·la de la Guerra Civil és Incerta glòria. En tot cas, la Primera Guerra Mundial ho canvia tot.
Per què? Primer, perquè és una guerra absurda, és l'absurd dels absurds, no té cap sentit ni cap explicació ni res. I segona, a l'home el substitueix la matèria, és la industrialització de la guerra. Ja la Rosa Sala em pot corregir, però els alemanys qualifiquen la Primera Guerra Mundial la guerra de la matèria. És a dir, hi ha material de la Primera Guerra Mundial escampat per tota Europa. Ara us explicaré alguns detalls. És la guerra de la matèria que substitueix en l'home, fins a tal punt que és la Primera Guerra que comença a passar una cosa, que després passarà a la resta de guerres, és que una de les grans causes de mort dels soldats no és tant la metralla que et ve i et penetra en el cos, una vegada vaig veure que la guerra era l'art d'introduir trossets de metall en el cos humà, sinó que la metralla entra i destrueix un cos que alhora es destrueix i destrueix el cos que hi ha a l'altre cantó. És a dir, trossos d'ossos que com a projectils reboten cap al soldat, el segon soldat, el del costat. En aquest sentit, la guerra de la matèria. Això van entendre molt bé els expressionistes alemanys a la Segona Guerra Mundial. Un incís en quant a la dona només, aquest país és un país, l'ABC va tenir a la Primera Guerra Mundial una corresponsal de guerra, Sofia Casanova, fantàstica, i la Colombine prèviament havia cobert al nord d'Àfrica una altra. És a dir, estem en un país que una dona ja fa 100 anys hi ha hagut abans dones corresponsals de guerra que primer ministres. Parlant de la guerra i de la dona. En tot cas, a mi el que m'interessa com a memòria de la guerra, com el que queda, no és tant els monuments als soldats morts a la Primera Guerra Mundial i a la Segona, monuments als quals ningú els hi fot ni puto cas, jo he vist a França, queden oblidats, queden d'això, sinó guerra de la matèria. Què queda de la matèria aquella avui en dia? Memòria o no memòria? Per exemple, jo vaig cada 2 anys a la fira d'armament més gran del món a fer reportatges, que és Eurosatory, que es fa a París cada 2 anys. A la del 14, ara es farà aquest juny, i el juny del 14 es feia, doncs cada 2 anys, i vaig anar. Allà no hi va la gent del carrer, hi van els que venen armes, els que compren, els espies i els periodistes friquis que trempen perquè un míssil té mig mil·límetre més al tal. Llavors jo vaig pensar, 1914, a més també era el juny, vaig mirar com se deia la pistola que el Gavrilo Princip va disparar, era de la marca Herstal, belga. Herstal encara existirà? Sí, tenia el seu estand, tot de fusells, subfusells de gent allà, sense bales disparant, i vaig dir, els aniré a provocar, els diré, ei, que vau començar la Primera Guerra Mundial. No va caldre, no vaig ni obrir la boca, vaig agafar un fullet que hi havia d'ells, vaig obrir i ells mateixos em deien, ho deien d'una manera lineal, però el fet que ho posessin ja deien, és la pistola del Gavrilo Princip la vam fabricar nosaltres. I llavors, això és memòria de la Primera Guerra Mundial, memòria viva, que és el que a mi m'interessa, no tant els monuments aquests que... A mi em va passar una cosa també, fa anys vaig agafar 7 cronistes de guerra de l'avantguàrdia, des de 1893-94 fins al Tomàs Alcoverro ara, vaig agafar les seves cròniques i vaig tornar a veure què em trobava. Amb tan bona sort que vaig anar a un bosc on el Gaziel va fer una crònica de la Primera Guerra Mundial molt bona, i vaig dir, aniré a aquell bosc, i amb el fotògraf vaig dir, hi anirem, però en aquell bosc, que és curt, al nord de França, no trobarem res, tindré que fer una crònica, un flashback entre el silenci que hi havia, el soroll, doncs arribem i posava el proper cap de setmana un cartell allà a l'entrada del poble i del bosc, reconstruirem la guerra amb la que està ple al nord de França d'associacions que agafen tal i fan festivals allà, no la reprodueixen literalment però fan costellades i recorden. I llavors hi vaig anar i llavors jo anava notant, com el Gaziel, però callat, i llavors un s'apropa a mi i diu, i tu qui ets? Dic, mira, soc periodista de Barcelona, tal i qual. I em diu, nosaltres vam tenir un corresponsal aquí, en això. I llavors em diu, ostres, enviem les cròniques. Diu, perquè com que hi havia censura a França i tots els països que lluitaven, volem enterar-nos de què va passant aquí. I llavors jo els hi vaig enviar fotocòpies de les cròniques i curiosament el Gaziel, 100 anys després, informava en els nois d'aquell poble el que havia passat. I a més el noi portava la casaca del seu avi, amb el Blue Horizon, amb aquell color. I llavors, clar, a mi m'interessa la guerra de la matèria, no? I les
successives guerres del segle XX, que han estat guerres de la matèria. Què en queda, com la recordem, què en fem? Jo vaig anar a l'ofensiva del Somme, al nord de França, va ser una ofensiva que van fer brutals, encapçalada pels francesos, que no va servir de res, però clar, en un sol dia van morir 30.000 persones. 30.000 soldats anglesos, és el dia que mai han mort tants soldats francesos en un sol dia. 30.000 quasi, em sembla que eren. Transmissió del dolor. Què venien a la tenda de souvenirs? Ioios Tiepval. Clar, de la batalla al final queda un ioió. Cuidao, ioiós, que estic segur que si amb una màquina del temps els soldats que estaven allà així a punt de morir, igual que l'haguessin agafat aquest, i ho haguessin jugat i ho haguessin preferit això, a un souvenir de patatisme d'arrel romàntic. Però què queda de tot allò? I l'últim, explicaré, de la guerra de la matèria, és el Kaimak Chalan, és una muntanya que hi ha entre Grècia i Macedònia. Allà va haver una batalla brutal entre per un cantó anglesos, francesos i serbis i l'altre cantó a dalt de la muntanya i tota la muntanya i l'altre cantó búlgars, alemanys i austriacs. És un paisatge molt Manchevski, aquell director de cinema macedoni. I llavors vaig quedar brutal perquè han quedat quantitats de filferros que des de llavors els pagesos fan servir per delimitar camps. Llavors han quedat quantitat de soldats de cascos de la Primera Guerra Mundial alemanys que els pagesos el que fan és donar el pinso a la gallina. I llavors els tenen allà com a plats, posen el pinso i llavors va la gallina, pam, i veia com el casc fa i llavors van. I més d'aquella muntanya es van retirar de cop amb l'armistici, van deixar tot el material allà. I llavors, tu veies aquell casc de soldat alemany de la Primera Guerra Mundial que s'assembla molt al de la Segona, amb la forma, i veus, què queda? Així acaben els imperis, i em pregunto, i així comença la memòria? La memòria ens ha costat molt de recuperar, de fer les polítiques de memòria en aquest país són molt recents. Ara tenim un museu a la Jonquera, petit però molt interessant. A l'altre costat de la frontera s'acaba de fer, amb una de les platges del Rosselló, també un memorial que s'ha inaugurat fa molt poc. Jo encara no he tingut ocasió de veure'l. Per què ha costat tant això? Per què la literatura, per què ens ha costat tenir la gran novel·la sobre la Guerra Civil? Bé, és que clar, tot és una mica fragmentari, a més, clar, tot està, tu ho deies ara, està també molt sotmès a usos. Clar, hi ha qüestions d'imaginari col·lectiu que queden molt fixades. Per exemple, abans parlàvem d'això, jo crec que ningú del món ignora bé, no sé, potser sí, la importància del Soma i en l'imaginari col·lectiu com ha quedat aquell darrer estiu de 1914. Jo suposo que molts de vostès, almenys els més grans, hauran vist una sèrie de la BBC molt antiga que es deia Dalt i Baix. Clar, allà hi havia, suposo que sí, no? Hi havia un episodi que era allò, les cambreres, el Hudson, el no sé què, que passaven al darrer estiu de 1914, que és aquell darrer estiu. Això la literatura ho recull, allò, quan sembla que no hagi de passar res, i com en l'imaginari es munta tot això. Clar, l'altra cosa és com després d'escrius, perquè bé, veig que compartim l'adoració a Pengaciel, o sigui que no sé si és que nosaltres no ens havíem de confrontar, oi? Perquè no ens pensem, no estem tan d'acord que no ens confrontarem. S'havien de barallar i al final... No, al final no ens barallem. No, perquè era les confrontacions, no nosaltres. Però bé, si ens haguéssim de barallar seria difícil perquè ens agrada molt el Gaciel, i que diu precisament això de que les guerres és molt difícil, té aquelles frases, és que la guerra només la poden explicar els que hi han estat, que el Tishner també ho diu en un moment donat. Diu, he anat a fer un tom molt llarg per dir-vos que la guerra filmada, com la guerra literària, per ben feta que sigui no s'assembla gens a la de debò. I és això que tu deies de la comoditat, perquè tant en la literatura com en el cinema hi manquen uns elements irreproduïbles, hi manquen la llum, i sobretot un color indescriptible. No hi ha ni la pudor esgarrifosa, això el Tishner m'ho havia explicat personalment, la pudor a cadàver i a merda d'una guerra, ni el cinema ni la literatura ho podrà, i això és una de les dificultats, és que la guerra és pudor a cadàver, a merda i a fang, i això com ho dius en literatura? I diu,
Això, i tampoc les dues pors, la reprimida i l'altra, la incontrolada, i hom n'ofereix una visió fatalment histriònica, regularment a les antípodes de la realitat. Vull dir que hi ha molta cosa ara, hi ha molta novel·la sobre la Guerra Civil i algunes una mica baratilles darrerament, que són tòpics. No es pot representar l'angoixa d'haver de fer foc, apuntar algú amb un fusell o una metralladora. I aquí ve una cosa que a mi em preocupa molt perquè és la més difícil de donar i literàriament és la més important, que és la qüestió ontològica de matar. O sigui, queda de fora, diu, la subsobra, la terrible subversió de valors, de com fas anar el botavant en un afer que només dura segons, elements, l'adquisició dels quals t'ha costat tots els anys que tens de vida. És a dir, tu t'has fet una persona civilitzada, diguem-ne, et creus civilitzat, perquè et dutxes sovint, allò que diu el Pere Caldés a les unitats de xoc, no? Allò som gent que ens canviem la roba interior amb intervals regulars i freqüents. No? I tot això, diu, en un moment, se te'n va el botavant això, diu, solament vull deixar constància que l'únic testimoniatge vàlid en la guerra, com en tantes altres coses, és el de la gent que hi ha estat, que l'ha viscuda i sobreviscuda, és clar, perquè si no ho pot explicar. I no té paraules per explicar-la. Clar, una mica sembla com això de l'indicible, que utilitza la crítica per parlar del món concentracionari. Per què és tan difícil? Perquè la veritable guerra és indicible, dirien com els del camp de concentració. És un préstec de lèxic que em permeto de fer, però... I això i aquesta qüestió, la irreversibilitat de l'experiència, i sobretot en els esperits joves, a mi és la qüestió que més m'interessa en la literatura i en la memòria de guerra. Per exemple, ara ha estat traduït fa relativament poc aquesta novel·la del William Stoner, que diu, hi ha un personatge que diu: vaig néixer el 1860, una mica abans de la Guerra de Successió. No la recordo, és clar, perquè era massa petit. Tampoc no recordo el meu pare. El van matar durant el primer any del conflicte a la batalla de Shiloh. Va fer una llambregada a l'Stoner. Però sí que n'he vist les conseqüències. Una guerra no es limita a matar milers o centenars de milers de joves. Dins les persones també mata alguna cosa que no es pot recuperar. I si algú passa per prou guerres, només n'hi queda la brutalitat. La criatura que nosaltres, vostè, jo i altres com nosaltres, han tret del fang. Això és a mi això em sembla importantíssim respecte a la visió de la guerra, diguem-ne, decimonònica del romanticisme. O sigui, la guerra és alguna cosa que ho mata tot i fins i tot allò que la civilització ha pogut construir en la col·lectivitat, però també l'individu. L'individu es treu del fang i es construeix. Per això molta gent tampoc ho explica. Com molts jueus van trigar anys quan tornaves a Israel a explicar el que havien patit a Auschwitz, perquè et mata, com dius tu, com llegeixes, alguna dins que tu vols oblidar, no vols saber res, perquè en el fons també t'aterroritza que els que t'ho han fet són gent com tu. I llavors també ve el silenci, dels que aposten per esborrar la memòria o per sobreviure o pel que sigui. Però la memòria, tu has dit, la guerra és por i la memòria també és por. Perquè la memòria són fantasmes i se'ls hi té por a aquests fantasmes. De totes maneres, ara parlarem d'aquesta por, d'aquest record de la guerra i de l'exili, però m'agradaria un apunt, ja que hem dit que faríem aquest èmfasi en això. La guerra també trastoca l'ordre establert i permet, subverteix moltes coses i permet uns papers nous a la gent. Tu vas fer una investigació que vas publicar a La Vanguardia sobre una dona, Rosa Ferret, que havia arribat en el temps de guerra a dirigir la Pirelli. M'agradaria que hi fessis una al·lusió breu, però que ens expliquessis. Sí, a més, si volíem donar el toc de la dona, fent la investigació amb la Rosa Salarros de la César González Ruano, em vaig trobar amb aquesta dona, la Roser Ferran Gayet, que a l'octubre va complir 100 anys i del qual ningú havia conegut la seva història, i llavors jo em vaig quedar molt sorprès, perquè jo crec que és l'última persona viva que va tenir un càrrec important a la República. Va ser cap directiu de la Pirelli, que tenia 5 fàbriques a Catalunya, 3.000 treballadors fent material de guerra.
i ella era una de les de la cúpula, de les 3 o 4 que tenien signatura per fer tot. Però el més apassionant d'aquesta història no és que encara estigui viva, no és que vagi tenir aquest càrrec, que es vagi exiliar, que vagi col·laborar amb la resistència, sinó portant amb el tema de la dona i la guerra. Era una noia normal i corrent de Barcelona i que havia de cultura italiana, perquè als anys 20 havia viscut a Itàlia amb el seu pare, que era un cantant d'òpera fracassat, però hi havia anat a l'escola italiana aquí a Barcelona, i entra a l'any 34 a treballar a la Pirelli de secretària del cap de la Pirelli, un italià, aquí 5 fàbriques, a Catalunya 3.000 treballadors. I com l'atzar la col·loca en el vell mig de la tempesta. No tenia cap ideologia política, res, ni revolucionària, ni republicana, ni res de res, ni fatxa, ni res. Era una dona normal i corrent, una secretària, l'orgull de secretària. Què passa? En el 36 hi ha una vaga important de secretàries i dependents de comerç, al maig. I llavors hi ha vaga, ella no va treballar, i com que la vaga dura i dura, se'n va passar uns dies al poble dels seus pares, que és a Sant Pau de Segúries. I un dia ella em diu que La Vanguardia, que ho explica molt bé, amb 100 anys, em va complicar la vida, ens deia. I per què? Perquè un dia arriba La Vanguardia a Sant Pau de Segúries i posa la vaga ha acabat. I llavors ella agafa el primer tren el dia següent, corrents cap al tal, arriba a les 9 del matí a la plaça Catalunya, mira un rellotge que es veu que hi havia aranyau, però també hi havia un pal, va corrents, diu, jo anava corrents, diu, a l'entrada hi havia gent, però no vaig pan, i vaig entrar, i quan arribo dalt, em veig tots els capos italians sols, em miren i em comencen a aplaudir. La Roser, la senyorita Ferran ha trencat la vaga. La Vanguardia havia donat una notícia falsa. I llavors ella, clar, es queda així, comencen a trucar a les altres secretàries i totes s'incorporen a la feina. Vol dir, esquirol involuntària. S'acollona, però passa res. Esclata la guerra, els capos italians se'n van, i la CNT col·lectivitza l'empresa, i al cap de 2 mesos l'avisen els 2 capos de anarquistes, li diuen, seguis. Hem trobat aquesta carta dels capos italians que envien a Milán dient que se li ha de donar un premi perquè va trencar la vaga. S'acollona, diu, miri, diu totes opcions. Diu, o l'empresonem i acabarà fatal, o porta vostè a l'empresa perquè no en tenim ni idea de números. I ella va dir, no, portaré l'empresa. I llavors porta l'empresa durant tota la guerra, ella va sortir quasi bé el mateix dia que entren els nacionals, va sortir amb un cotxe per ella sola, era prou important. Ella comenta que quan anava ja, esperava aquest cotxe, ella se'n va endur a la maleta i dir, què m'enduc a la maleta? I es va posar un diccionari d'anglès i un diccionari d'italià i a la Divina Comèdia, que va llegir Argelès. I Argelès la va llegir, em va dir, el paradís és un rotllo, em va dir, de la Divina Comèdia. Bueno, ella... Que li agradava l'infern. Poder sí. Llavors, el curiós del cas és que ella encara cobra de l'estat francès, es va jubilar, la jubilació per haver treballat a França entre el 40 i el 43. I va col·laborar amb la resistència francesa, va memoritzar cartes, el 43 torna a Barcelona, i aquí és una dona que té això, el feminisme. Diu, el meu primer pensament feminista va lligat a la Primera Guerra Mundial. Diu, jo tenia 4 anys, 1919, grip espanyola. Diu, estàvem amb els 3 malalts a casa. I l'única que s'aixecava a cuinar, a fer alguna cosa, era la mare, l'home en el llit. Diu, jo me'n vaig donar compte i va ser el meu primer pensament feminista. Em va tindre més. Durant la Guerra Civil, ella se'n va donar compte que eren 3 o 4 a la cúpula i que ella, que era dona, cobrava menys. I va reivindicar, jo faig la mateixa feina que vosaltres, i li van pujar. Que la Pirelli va tenir un petit estant en l'exposició universal de Guernica, del 37, em sembla que era, a París. Diu, jo hi volia anar i van anar altres perquè van dir que una dona no hi podia anar. I
la guinda del pastel. Ella al 43 torna, ella s'havia destacat no havia matat ningú, però s'havia destacat com a tal, i torna amb els seus pares de França, quan els alemanys entren a Tolosa, a Llenguadoc, entra i per sorpresa de tots la Guàrdia Civil empresona el pare, no amb ella. Diu, perquè no es podien imaginar que una dona pogués manar, pogués fer. Diu, jo crec que ho van fer per pur masclisme i van enganxar el pare. Lo maco d'ella, o lo tràgic, és que després es va casar amb un madrileny, amic del César González Guano, i llavors quan es van casar ella va dir vull continuar treballant de secretària i li va dir no, mentre tu estiguis casada amb mi et prohibeixo treballar. No va poder treballar de secretària, a l'any 75 es mort el marit i ella reprèn l'ofici de secretària els últims 8 anys de la seva vida i llavors és allò de l'Underwood, el fax. Jo venia del món de l'Underwood i em vaig haver que adaptar al fax. Era l'època de la transició, 1, 2, 3, responde otra vez, i em diu, però al final les secretàries sempre fèiem el mateix, pintant-se de tant en tant les ungles i trucar als nostres nòvios per telèfon. Però per mi aquesta dona és com, no era una idealista ja tal, sinó era una dona normal i corrent que la vida col·loca en el mig de la tempesta, quan acaba la tempesta ella vol tornar a ser secretària. El que passa que ella s'ha fet republicana de cor, des del 57 viu a la plaça d'Oriente de Madrid i diu, és que obro la finestra cada dia i em trobo el Palau Reial aquí, des del 57. I torna a tancar la finestra. I el curiós d'ella és que vivia quan era petita a Itàlia, va veure els primers braços en alt d'Europa, a Itàlia, i va veure els últims a la plaça d'Oriente de Madrid per les concentracions dels anys 70 i tal. I diu, la policia venia i posava uns altaveus que aquí amb aplaudiments gravats, era de la marca Philips perquè ho veia. I era testimoni dels primers braços en alt i dels últims. La història és preciosa. És una història molt bonica. I dona molt la qüestió aquesta de que de vegades hi ha, a veure, també hi ha dirigents, hi ha les memòries de la Teresa Pàmies i de l'Otília Castellví, del POUM, però moltes memòries de dones és que simplement passaven per allà. O sigui, ben bé que eren la filla d'algú, la Montserrat Julió, que acaba a Xile, que no sé què, és que ella era la filla d'un senyor del PSOE, i se l'emporten, la Josefa Armenguer se'n va amb tota la família i que la nena no ha vist mai una gallina perquè ha passat tota la guerra, travessa la frontera i diu, ai mare, aquí tenen gallines. Vull dir, això la nena petita, les dones passaven per allà, però s'han de fer càrrec de tot de coses. I a més has dit una cosa molt interessant que és què t'emportes quan te'n vas. Això seria un altre tema, allò que t'emportes quan te'n vas. Però no he explicat una cosa, que amb el dramatisme d'anar-se'n, ella se'n volia endur unes sabates que tenia de pell de vaca molt maques, però corrents cap al cotxe que l'esperava a la ronda Sant Antoni de la Pirelli, ja estaven els nacionals entrant, se li trenca un taló, i llavors t'acoda la sabata, llavors veu un sabater i li diu arregli-m'ho, i llavors tenia pessetes de la República i li diu no, perquè els claus que jo li enganxaré a la sabata valen més que aquestes pessetes. I llavors va deixar les sabates a la vorera del carrer Balmes i se'n va anar amb les altres. Has introduït un tema i amb això voldria que fos l'últim tros de la nostra conversa, del vostre debat, que és aquesta qüestió essencial en la literatura del segle XX, que és la qüestió de l'exili. Nosaltres, recordo, fa uns anys també vam publicar unes memòries d'un fill, d'un exiliat, de Carles Gerard, de la família d'en Gerard, i en el pròleg s'estableix aquesta distinció interessant que ara apuntaves. No és el mateix l'exiliat que marxa el 39 perquè ha tingut un paper polític, ha tingut un paper, un protagonisme, que els fills d'aquesta gent, que eren molt petits i que pateixen la història familiar, però que en realitat són uns refugiats i ho seguiran sent probablement tota la seva vida. Aquí hi ha una cosa, per mi, que he conegut molts fills i nets d'exiliats i n'he parlat molt a Llatinoamèrica i tot això, hi ha una cosa bastant... O sigui, per mi hi ha dues coses fortes, diguem-ne, de la cosa d'avui hi ha dues coses fortes. Una, aquesta reflexió sobre l'estadi, allò que dèiem, el tornar a la civilització, 1.000 anys, retrocedir 2.000 anys de civilització en la formació
la construcció de la humanitat com a tal, i l'altra és, respecte a això que deies, una cosa que és bastant injusta, i és que, clar, hi ha gent que la traginen, els fills, els no sé què, els traginen fora. I la sensació, alguns ho confessen, alguns no s'atreveixen, però alguns sí que ho confessen, de que, clar, ells veien els seus pares aquí durant la República, doncs, jo què sé, el Jaume Aiguader, el no sé què, doncs eren senyors que havien estat batlles o que havien de Barcelona o que havien estat persones importants, que tenien càrrecs, que tal, i que, clar, i després són uns perdedors a fora i no tenen res, i aquelles escenes que s'expliquen tothom del cafè aquell de Perpinyà ple de dirigents polítics que venen uns a l'EALE i fora tothom i no són ningú, i això els fills ho veuen. I d'alguna manera m'han confessat alguns que s'han penedit d'haver pensat que els seus pares ho havien fet tan malament, eren uns perdedors, i que el perdedor de vegades el fill no el perdona. Perquè penses que el teu pare ho ha de solucionar tot, en realitat. I que de fet el teu pare és una persona que ho ha fet prou malament com perquè tu et trobis que han fet malament i que els hi van perdre en algun sector una mica el respecte. Després els van tornar a admirar, però de jovenets i de semiadolescents que de tant en tant els van perdre una mica el respecte, perquè el perdedor, doncs clar, per al fill és un perdedor. I volia acabar amb una cosa de dona, de persona arrossegada, arrossegada relativament, però en tot cas també dona, que per veure la diferència de percepció d'aquests fets entre un home i una dona. Hi ha dos, per no dir que són classes socials diferents i dir que no, és que una és obrera i tenia més consciència, una altra és no sé què, no, o sigui, dos poetes. Carles Riba, poeta importantíssim d'aquest país, i Clementina Arderiu, la seva dona, poeta molt destacable, etc. Surten per la frontera i expliquen les experiències. En Carles Riba es troba l'Antoni Machado i surten amb l'Antoni Machado. I el Carles Riba parla del gran poeta, Antonio Machado, que ha sortit i tot això. La visió de la Clementina Arderiu és completament diferent, és una visió de dona. O sigui, ja diu que és l'Antoni Machado, però diu, és un pobre senyor desvalgut. I a més diu... Amb la roba tacada i amb llànties. Nosaltres no ens volíem anar. Quan les coses es començaran a posar negres, en Pissunyer va dient en Carles, això s'acaba, quan vulgueu marxar ja ho saps. En Carles diu, no puc, hi ha una pila de gent que depèn de mi. I era veritat. Hi havia, per exemple, les bibliotecàries que li deien, senyor Riba, si vostè també se'n va, qui ens quedarà? I aleshores explica tot Girona, que la ciutat era plena de diputats, que hi havia mig Barcelona, i diu, vam baixar en un poble on trobàrem l'Antonio Machado, que també volia passar a França. Va pujar a l'ambulància, anava amb la seva mare i un germà amb la dona. Eren, no diu el gran poeta, diu, eren 4 persones desvalgudes que no sabien què fer. És a dir, tothom és igual en és igual ser el gran poeta. L'ambulància s'aturava molt, van baixar-ne, hi havia una filera enorme de cotxes, no es podia passar. A la frontera hi havia uns senegalesos que només cridaven vos papier, plovia. En Pous i Pagès, amb un paraigua, va arribar fins a la caseta de l'altra banda. Des d'allí cridaven les dones i les criatures. Vam perdre de vista en Machado. Vam anar a parar a l'estació de Set, que era plena de gom a gom. Gent per terra embolicada en flaçades i matalassos. Els gendarmes cridaven ale. Nosaltres, com que estàvem vacunats, podíem passar. Vam dormir a la nit amb els Machado i tota la colleta en un vagó de tren. I diu, és que això va sortir l'altre dia de la gent que es venia a les coses. En Machado estava desolat, pobre home. En Carles, per animar-lo, li va dir, ya lo ve usted, don Antonio, ya estamos en Francia. Y él va a contestar, hallarme en Francia y como un mendigo, ¿le parece a usted que me comprarán este reloj de oro que perteneció a mi padre? A Ceret ens vam acomiadar i no el vam veure mai més. L'altre dia sortia això de vendre les petites possessions per adquirir una mica de pa, un plàtan, etc. Dius, és que és igual. I en Riba veu l'Antonio Machado marxant, li sap greu i tot això, no?
Però la Clementina diu, eren 4 persones desolades que no sabien què fer i se'n recorda del detall aquest del rellotge, de la venda, de l'única cosa de valor que tens, perquè és que no tens res més i ja no ets ningú, ja no ets l'Antonio Machado, és un senyor que només té un rellotge i que ha de marxar per això. Perdona, saps on és la memòria de tot això? En l'actual Èxode. Sí. Que ve gent de classe mitja. Sí, I deu haver-hi, sí, per ara això deu haver-hi adolescents Sí. veient els seus pares Sí, tirats sí, sí, i pensaven, i aquests són els meus pares? Sí, sí. Ara Sí, està passant això. sí. És Hi això. ha una sorpresa, que jo penso que és una sorpresa una mica obscena, diguem, moltes vegades en els mitjans europeus, de dir, aquesta gent que venen de són Síria, metges, sí que són- que sí. venen ben vestits i són metges i parlen Sí, raonablement sí. No, ho he llegit anglès per això. i porten un telèfon mòbil. Això és horrorós, diguem. Sí, és que és idèntic, és la mateixa cosa, només que era blanc i negre i res en color. I les pròpies de veure's una persona, diguem, que potser té 3 carreres i allà enmig del fang, els sentiments són el parcial. Dic, al final és tot un mateix Èxode, és com a Bòsnia, ara tenen un problema allà a Srebrenica i a Bòsnia, que s'han trobat que desenterren fosses comunes de la guerra de l'última de fa 20 anys i es troben ossos de la Primera Guerra Mundial, de la Segona, de la tal... Clar, on acaba la memòria, perquè és la memòria dels que encara estan vius quan es coneixien aquells altres ossos ja no són memòria, com ho afrontem. Però en tot cas, dels exiliats hi ha una anècdota molt bona d'un català que va viure a Xile molts anys, van tornar molt tard ja amb la democràcia i clar, l'home es va passar la vida dient als seus fills Catalunya, és que Catalunya els hi parlava de Catalunya amb un amor, amb unes tal, i llavors els porten aquí, els ensenya els Pirineus, els ensenya l'Ebre, i un dels fills diu, papà, ¿y esto es todo? Venim de la immensitat d'Amèrica. Sí. De totes maneres, Plàcid, començaves la teva reflexió dient dediquem molt més espai diguem, a una tempesta de neu, d'això, que en aquests refugiats potser com ha d'enfrontar el periodisme, per posar cara en aquesta gent, per donar-los identitat, perquè ens adonem que no és una massa allà anònima fent cua per Primer, entrar. calés que vol dir canviar un fotògraf i un reporter allà són calés que ja no hi ha, perquè la premsa escrita ja és un negoci que no és negoci. I llavors, en el meu cas, a l'avantguàrdia vivim molt de freelance, nois joves que hi ha per allà, i jo tracto de donar-ho al màxim. Segon problema que tenim, no en aquest Èxode, en qualsevol guerra, que és que el món està ple de dolor, de cotxes bombes, d'èxodes. Llavors, Santa Teresa va dir l'exceso mata el placer i l'exceso també mata el dolor. Llavors, jo no puc en el lector, i a més en un quadre aquests últims anys de patiment, de crisi i tal, obrir cotxe bomba, tal, segon segrest de noies, pam, bombardeig, 4, èxode, perquè al final la gent s'ho portarà. Llavors, el dolor l'has de donar amb dosis, perquè sigui efectiu, perquè si no hi ha un excés, la gent ho rebutja. Si hi ha sense gaire excés, la gent ja t'ho rebutja, has d'anar molt en cuidado. I després, el problema que tenim és, hi ha diversos problemes, però com ho fas perquè la gent et llegeixi i sigui atractiu? Jo he explicat 1000 vegades que jo no volia ser corresponsal de guerra, em dic Plàcid, i va haver-hi un moment a Bòsnia que volia ja no fer-ho, perquè ara hi ha molts nois joves que volen anar a la guerra, però llavors no, i cada vegada que hi havia un fulló no és el Plàcid. Llavors em va semblar que dic, mira, gilipolles de la redacció. Vaig estar a punt de dir que no, i el que em va mantenir la professió és el repte narratiu. Per què? Perquè la guerra es transmet massa des del patetisme d'arrel romàntic, és a dir, semblen passos de Setmana Santa, i els budells, i totes aquestes fotos que estic molt en contra, que sempre premien del World Press Photo, de la Iemen, la mare amb els fills, la Pietà, el pare palestí amb els nens, tal. Això és la guerra, però és moltes més altres coses que només ens quedem amb la postal. Llavors, com fer-ho perquè sigui atractiu? A mi, per exemple, jo no he anat en aquest èxode, però un fotògraf, amic meu, el Guillermo Cervera, hi va anar, i ell té màquina perquè fa fotos de surf que s'enfonsen al mar, i va anar a l'agost, quan començava, però ja s'havien sortit a Lesbos i Samos, havien sortit, i mira, Guillermo, llévate la màquina, dic, ell és de Madrid, dic, i te hundes en el agua i me haces la mirada del pez. I em va fer fotos des de dins de l'aigua. Llavors ja la gent atrau, pam, i va cap allà. O ell després va anar a l'èxode terrestre quan l'estació de Keleti a Budapest estava plena
ja devia ser cap al setembre, i llavors, però tothom donava el mateix, patatisme d'arrel romàntic, a més massiu, i la gent, ja ho havia vist la tele, no et llegia, no, es perdia el matís. Llavors un dia em truca i em diu, Plàcid, diu, estoy aquí 4 calles al lado de la estación, diu, ostras, diu, hay un reportajón que si estuvieras aquí, dic, ¿cuál? Diu, hay 4 adolescentes afganos mirando a punto de entrar en una sex shop. Aquests adolescents no han vist mai, bueno, quan van entrar ja a Turquia van fugir, però les dones van tapades, no es veu el cos de la dona, no es veu, i de cop i volta entren a Europa i de cop i volta ven una tenda que els hi venen tot tipus d'aparells i cossos i llavors el xoc de mons és brutal. Allò tenia un reportatge. També t'explica, i no només la mare amb el nen plorant, m'explico. I és difícil perquè és no caure amb l'espectacle, però sempre acabes caient amb l'espectacle perquè al cap i a la fi per transmetre el dolor necessites la bellesa, perquè el quadre, els fusellaments dels 3 de maig és una obra mestra, perquè pels colors està ben composat, és a dir, l'estètica et llisca, o sigui, fa que el missatge entri en l'altra persona. Això és a dir, no té solució. Necessitem l'estètica. Fa 4 mesos va sortir un llibre als Estats Units d'un tio que va agafar 200 o 300 fotos que ha publicat al New York Times de les guerres d'Iraq i Síria dels últims 4 anys, i el títol es diu Que bonica és la guerra, i analitza que totes les fotos són maques, són l'estètica de la guerra al final per transmetre un dolor. És difícil. És difícil, efectivament, però crec que en aquesta hora en què hem estat conversant ens hem aproximat a moltes de les qüestions que són essencials. Penso que d'aquesta jornada, com en certa manera també de l'anterior, ens sorgeix aquesta responsabilitat de la premsa, una responsabilitat que és enorme i que conviu amb una escassedat de mitjans terrible. Perquè, en efecte, tu busques l'empatia, o sigui, busques que el lector digui, ostres, això passa de debò. Però que també aquesta empatia planteja molts problemes, és a dir, jo crec que la literatura o el periodisme no ha de perdre la seva capacitat feridora, no ha de perdre la seva capacitat d'incomodar. De totes maneres, no distingeixis entre periodisme i literatura, perquè el periodisme és literatura de l'observació. Això és periodisme, el que tu has llegit. És literatura de l'observació, un reportatge, una memòria com aquesta. L'altre és literatura de la ficció o de la imaginació. Molt bé, em sembla que hem plantejat moltes coses. Vull agrair especialment als nostres 2 convidats d'avui i naturalment a tots vostès per haver seguit aquesta sèrie de converses de les quals esperem que n'hagin tret algun profit. Moltes gràcies, bona nit. Moltes gràcies, Plàcid, moltes gràcies. I no ens hem barallat.